La construcció de la república és present avui, cada dia. La república del bé comú que fem cada dia a partir dels valors republicans, de la llibertat, de la igualtat i de la fraternitat. I sobretot el repte de construir aquesta ciutat des de baix, amb els veïns i veïnes, com es va fer el 1931.